Hello people, it's me again. Ja veieu el títol del vídeo, vídeo fort, vídeo potent, vídeo 100% real, 100% real. Però haig de buscar aquí un contingut. Ai, no, em falta el cable per connectar el computer a la controladora de vídeo. Wait a minute. Aquí tenim el cable HDMI to HDMI que connectarem al computer i a la meva controladora de vídeo. Per parlar de la meva addicció, haurem de veure un vídeo que m'ha fet que jo em doni compte d'aquest problema que tinc, saps? Perquè a vegades hi ha coses que tu vas fent pim-pam, a la vida no et dones compte que ets un puto pendejo! No m'està funcionant aquest puta computer! Que jo vaig prendre una decisió fa un temps que va ser m'haig de comprar un ordinador. Per què? Perquè li vaig tirar el meu ordinador a sobre d'en Bruce Teva i es va trencar. Bueno, de fet vaig tirar l'ordinador d'en Roger Carandell, perquè era d'empresa, sobre d'en Bruce Teva i es va trencar. I en Roger em va dir: què hem de fer? I jo: lo sento molt, Roger, lo sento molt, no sé què. Compra't un ordinador i no parlem més del teu. Quan m'hagués pogut dir: paga'l, perquè en Roger hi era quan jo vaig fer el pilla la motxilla, el meu ordinador dintre, pilla, Bru, des d'un pis d'una oficina a l'altre pis de l'altra oficina, i de cop i volta l'agafa, diu i es va fer mal en Bru. I jo: si aquest cabron s'ha fet mal és que ha picat amb alguna cosa i l'única cosa rígida que hi havia a la motxilla era l'ordinador. Segur que no. I quan vaig arribar a casa vaig poder mirar una sèrie i vaig veure que l'ordinador estava romputo. Yes, people, I've just bought a new computer. Un supercomputer. No hi ha un computer de nya. No. Un computer per fer gameplayes. Jo ja tinc uns quants gameplayes jugant al Call of Duty a la meva PlayStation 3, que me'l vaig trobar l'altre dia i vaig dir: tio, per què no vas penjar aquestes coses? Era guai. I estem a l'era del Twitch, del directe. Però Juanito, en català no té sentit fer directes. En català no té sentit fer absolutament res a internet. Però si anem locos en aquesta vida. Escolta, vull dir, si vols fer-te ja un youtuber, pues no fas en català. Si vols ser un pendejo, pues lo haces como sea. Estic una mica excitat. Vale, definitivament, aquesta conferència, que és la hòstia, només es va gravar amb 144 pes. Ojo, 101.000 visites i les que deu tenir per WhatsApp i això, perquè a mi m'han enviat allò que s'ha reenviat moltes veces. Jo l'he vist ja, són 21 minuts 19 segons. Teniu la forma de com arribar-hi, com funciona el nostre cerebro en el mundo digital, ho busqueu a YouTube i us sortirà, us ho recomano moltíssim. Jo ho aniré escoltant ràpid fent les meves com petites aportaciones. Tengo 20 minutos para intentar explicaros cómo funciona nuestro cerebro y cómo funciona nuestro cerebro en este mundo digital tan apasionante. Y con esas ideas que os voy a dar, transmitiros unos tips, unos pequeños consejos para que el mundo digital saque lo mejor de nuestro cerebro y no lo peor de nuestro cerebro. Quizá alguno me haya escuchado en algún... Segurament una evidència de que el mundo digital saca lo peor de nuestro cerebro és que jo he ficat aquest vídeo amb 1,5. Una ocasión, y yo siempre hablo de una hormona, que es la hormona del cortisol. El cortisol es la hormona del estrés. Se activa en los momentos de amenaza, en los momentos de reto... Passo, m'estava equivocant. O sigui, vull reaccionar a aquest vídeo per explicar-vos una addicció que tinc des de fa temps. Me'l menjo amb patates a 1,25, va. Es la hormona del cortisol. El cortisol es la hormona del estrés. Se activa en los momentos de amenaza, en los momentos de reto. Si uno va por la calle y le atracan, sube el cortisol. Si uno le llaman por teléfono y dice que su empresa se ha quebrado en bolsa, sube el cortisol. Si uno le llaman por teléfono y le avisan que su hijo ha tenido un accidente en el colegio, sube el cortisol. Esta hormona es clave en nuestra vida porque interactúa con todo el organismo. Es una hormona cíclica. Por las noches es baja y tiene que ser bajita para que yo duerma. A lo largo de la noche sube hasta las 8 de la mañana, que tiene su pico más alto. Lo interesante de esta hormona es que no solo se activa en los momentos de amenaza, sino también cuando yo me imagino un momento de amenaza. Es decir, mi mente y mi cuerpo no distinguen una amenaza real de una amenaza imaginaria. Ante algo físico real que me sucede, es decir, que me echen de mi trabajo, o ante algo imaginario, y si me echan de mi trabajo, se activa esta hormona. I esto es un problema. Heu vist que és interessant, no?, el tema aquest de... Sí, igual que quan tu tens un malson o passes malament, quan tu et venen pel cap coses de hòstia, he fet això, ara em faran fora de la feina, realment el teu cos s'agrega les mateixes hormones que en el moment que et fan fora. Intestinal, se me inflaman las articulaciones, me duele la espalda, es decir, todo mi organismo responde a esta intoxicación de cortisol. Y por otra parte, a nivel psicológico, estoy irritable, tengo fallos de memoria, de repente me encuentro triste, no duermo mal, despertares nocturnos, estoy inquieto por cosas. Y durante 5 años me he dedicado a investigar el cortisol. ¿Cómo bajar el cortisol? Porque vivimos en una sociedad intoxicada de cortisol. Y la intoxicación de cortisol genera inflamación en el cerebro y en el organismo. Gastritis, gastroenteritis, amigdalitis. ¿Cuáles son las vías de escape? Y ahí es donde voy. Yo durante mucho tiempo he investigado cómo de forma sana conseguir equilibrar esos niveles de cortisol, però nos dimos... La senyora ha estat investigant com fer que el teu cos i la teva ment estigui menys estressada. Cuenta, y muchos neurocientíficos a nivel mundial nos hemos dado cuenta que la pantalla nos alivia. Y esto es clave.
Lo que sucede en la pantalla son gratificaciones instantáneas. Jo quiero algo i lo tengo. Esteu pillant per on van els tiros, no? Vivim en una societat que va tota l'estona ràpid. Necessito això, faig això, necessito l'altre, faig l'altre. Pim. Vivim estressats. I viure estressats porta com a conseqüència aquesta història del cortisol. I què ens fa? Relaxar una miqueta. Què ens alivia? Què ens treu aquest neguit? Que ya no es un neguit, que es una cosa física, nos está explicando esta señora. El cofundador de Facebook, Tim Parker, reconoció en un evento médico en Filadelfia hace unos años: creamos Facebook para generar adictos. Nos dimos cuenta de la vulnerabilidad del ser humano, de cómo el ser humano necesita sentirse querido, el ser humano necesita sentirse reconocido, porque nada mueve más al ser humano que alguien te quiera o que crea en ti, y dijimos, creemos Facebook. Subes una foto y la gente le gusta, y la gente te comenta, y la gente te pone likes. Pero ¿qué hemos descubierto? Que hay una hormona que subyace en el comportamiento de las pantallas. Y hoy estoy hablando de la pantalla, en esta primera parte, la pantalla como redes sociales, videojuegos, Instagram, noticias, mails, WhatsApp. Y aquí entra la dopamina. La dopamina es una hormona maravillosa en muchos aspectos porque es la hormona del placer. Es la hormona que está involucrada en las relaciones sexuales, en la comida rica, en el vino, en los videojuegos, es decir, en cosas que nos hacen pasarlo bien, que nos hacen disfrutar. Y funciona de una manera muy particular. A mí me apetece tomarme una copa con unos amigos y empiezo a generar dopamina. Y en el momento que tengo esa copa, que ya me tomo eso con mis amigos, tengo mi pico de dopamina y de repente tengo un gran bajón. ¿A quién no le ha sucedido que tiene un momento muy bueno en algo y de repente tiene ese bajón después? El alcohol, la cocaína, las drogas, los videojuegos, las redes sociales, la pornografía. La dopamina es la hormona de las adicciones. Cada vez que yo recibo un like, cada vez que yo recibo comentarios en mis redes sociales y recibo cosas gratificantes, tengo chispazos de dopamina. Es decir, la pantalla fue diseñada para ser adictiva y a día de hoy tratamos en consulta la adicción a la pantalla con la misma medicación que la adicción a la cocaïna. Ojo. Are you getting it, right? No entraré més en el vídeo, són 21 minuts, recomano molt que el mireu, el teniu aquí sota la descripció, també recomano molt que li passeu als vostres col·legues, perquè és una cosa de la qual jo em vaig donar compte, crec que farà un any i pico, 2 anys, i em va ratllar moltíssim, tio, l'addicció que tenia i que segueixo tenint al puto telèfon. De constantment estar-lo consultant i mirar que les coses van bé, penges una foto, veure si té els 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 i vas mirant, vale, està bé aquí, no, hòstia, merda, no, jo pensava que aquesta foto tindria 10.000 i no els té, llavors t'entristeixes i dius, hòstia puta, què més dona, joder, saps? Quan tens una marca que et diu, vale, aquesta foto arriba a tants likes, vale, preocupa't. Oh, tio, no us passa que agafeu el mòbil i voleu saber quina hora és i al cap de 3 hores mireu el telèfon i dius, hòstia puta, he estat mirant reels i tiktoks fastigosos que no m'ha portat una grandíssima merda i estava jo mirant com li quedava el filtro. Oh, mira, aquest filtro falo, com seria si fossis perfecte? Me la suda! No et conec! No sé qui ets! Oh, mira, tanco els ulls i estic fent un puzzle, me la suda! A mi, els únics comentaris que em gratifiquen com a individu són els de YouTube, de veritat. Quan em dieu, ei, tio, doncs, hòstia, tinc moltes ganes de que facis Twitch, et veuré. Sisplau, fes-ho, perquè jo tinc moltes ganes de fer-ho i ja us aniré informant i tinc ganes de ser constant en aquella plataforma i ja ens anirem veient per allà, suposo i espero. No sé, nois, reflexionem amb el tema dels putos smartphones i les punyeteres pantalles, perquè jo no he estat la primera vegada que he estat addicte a una cosa. Vale, ben bé no és addicte, perquè jo sí que vaig estar medicat durant molts anys per TDAH. De fet, és un vídeo que em dec a mi mateix fer, un vídeo parlant de la meva experiència acadèmica. Jo soc un xaval que va repetir P5, que la meva mare s'ho va currar moltíssim, em va estar donant suport i em van estar portant a 1000 puestos amb el meu pare aquí i allà, tal. El meu pare era més com... Ma mare era qui portava més el pim, de tota aquesta moguda. Però no, tampoc, el meu pare suposo que devia ratllar-se igual per tenir un fill tonto. Però res, penya, fins aquí el vídeo d'avui. Si us agrada doneu like. Cabrons, vaig penjar un vídeo anant a buscar rates al bosc i no li vau fer ni cas, ni cas. Té 30 visits. Hòstia, no fotem que tingui 30.000. Torneu en aquell vídeo. També està el link a la biografia. Passareu d'aquell vídeo. No passa res. El proper ficarà una portada més forta, saps? Farà una miqueta de clickbaitasso, com el d'avui. La meva addicció!